Hola manualistes, com esteu? Primer de tot, desitjar-vos un bon any 2025. En aquest vídeo us ensenyo l'Art Journal tercer. En un moment donat del vídeo dic d'aquest any, referint-me al 2024, ja que volia penjar el vídeo la tardor passada, però va ser força complicat de temps. Espero que us agradi, si no, no passa res, i també animar-vos a fer coses que us agradin. Anem al vídeo. Aquí veieu com faig les lletres Art Journal que posaré després al llom de l'Art Journal. Val? Ho faig amb cola calenta. Veus, aquí estic ja posant en el llom les lletres. Després ja les pintaré i tal. No hi ha el procés d'elaboració de les tapes, aquesta part blanca amb tot de bunyets. Això us posaré l'enllaç del vídeo que vaig seguir com a tutorial per fer-ho. Us ho posaré baix a la capseta de descripció. Aviat veureu que la tapa canvia de blanc a fosc. No hi ha el procés, però sí que tindreu superben explicat en el vídeo que us he comentat abans, que és de la Natasha del canal Treasure Books. Aquí estic posant cola calenta, estic fent una mena de marc per una imatge que enganxaré dins. Ho estic passant a càmera ràpida i ha quedat una miqueta així com alocado. Anem fent. Ara estic fent el guarniment del títol de la part davantera de la tapa. Amb uns alicates obro unes xapes i llavors amb el martell acabo de planar-ho. Trec també el plastiquet que tenen les xapes. Com t'he ensenyat com feia aquestes xapes en el Journal July, vaig fer a la pàgina 15 de Homemade, vaig fer aquesta també, que ja la tenia feta. Vaig posar aquesta imatge, aquí he posat doncs el títol. Comencem doncs el cop d'ull pel meu tercer Art Journal. Journal 3. Aquest Art Journal va des de l'estiu del 2020 fins ara, recentment, l'octubre del 24. De bones a primeres vaig intentar fer-lo per fer una sèrie de pàgines que proposaven diverses noies de YouTube per fer i tal, en plan artístic. I llavors vaig fer aquesta pàgina. Aquí hi ha tot el que s'havia de fer aquell estiu del 2020. Vaig fer aquest clip per poder-ho aguantar. Llavors, la primera pàgina i la segona són d'aquests prompts. El primer era crear una pàgina usant una foto, incloure botó i sentiment. Doncs vaig fer servir aprofitem el moment, era l'1, i doncs aquí vaig fer els botons. El 2 era descriure la teva millor manera de passar el teu temps lliure i vaig fer. El 2 va ser, doncs això, la manera, de passar el temps lliure. La següent pàgina la vaig fer
el 24 de desembre del 20. Jo vaig aprofitar per fer un bon Nadal. Tot això són papers d'embolicar, regals, això són tovallons de paper i enganxat. Aquest era un altre. Et demanaven diferents coses i 5 coses i les havies de fer. Aquest també va ser un Take 5 Art, però del gener del 21. I et demanaven, que ho tinc apuntat aquí, tot de coses que havies de complir. Retrobades plenes d'abraçades, clar, això era el gener del 21. Abraçades, retrobades. I aquí, això ja és actual, és el 5 de març del 24. Què va passar aquí? Doncs això m'havia quedat buit. Llavors vaig dir, mira, seguiré l'Art Journal, el 2 que s'havia acabat, doncs el 3 el continuaré en aquest lloc que s'havia quedat a mitges. Llavors, doncs aquí vaig aprofitar el dibuix que hi havia del llibre, que era això. Doncs aquest el vaig pintar una mica, aquest el vaig deixar, i era volent dir, aquests diuen hola, llavors aquests diuen, bueno, continuem. Continuem, em referia, doncs seguim amb aquest llibre. Aquí hi ha unes tires que vaig fer, vaig aprofitar que ja tenia, són tires que faig en papers de compres o de paper d'envoltoris o també papers d'aquests del pa o de la fruita, bosses d'aquestes així. Les tallo i faig, per exemple, amb un que tinc, amb un àlbum que tinc, per posar aquí, per posar en una cantonada. Serà que aquí també n'hi ha una altra. Aquí també n'hi ha una altra, veus, amb les cantonadetes. Es posa així. I es cos. Són
tires amb trossets de paper i cosit. No us queda per guarnir la pàgina que sigui. Aquí també n'hi ha un. Ser una trobada que vam fer. Tot això alguns ja els he compartit. Aquesta el vaig compartir, per exemple, a Instagram, que era amb material tant meu com de la trobada que vam fer, trobada d'intercanvi, amb una amiga que ens van passar algunes cosetes. Vaig fer servir algun truc que ella m'havia donat, algunes pàgines, val? I bueno, és això, trobada i intercanvi. Poema del Bofill, del Puig i el Serrat. Els arbres es muden de roig i de groc, les fulles tremolen sota un sol de foc. El vent les fa caure, o quan surtis de casa trepitjaràs fort. Vinga, i ja està. I aquí darrere fer també un paper d'aquests decorats amb taques d'aquarel·la i així. Tot el que hi ha. Són 18. I ja està. Gràcies per ser-hi. Doncs gràcies per arribar fins aquí. Si t'ha agradat el vídeo, fes un like, si us plau. També pots deixar un comentari, que m'agrada molt llegir-los i contestar-los. I si et sembla bé, pots subscriure't. Que vagi bé i fins al proper vídeo.